Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Hola, què tal? Molt bon dia, benvinguts i benvingudes a una nova edició del Tarragona 100%, aquest programa que pren el pols a l'actualitat informativa de Tarragona. Aquí, a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona i en aquest dilluns 16 de novembre del 2020. Un programa que realitza tècnicament Arnau Curtó amb Laura Rovira a la coordinació. Avui al Tarragona 100% analitzem el panorama polític amb la perspectiva de les pròximes eleccions al Parlament del mes de febrer. El nostre convidat és Eusebi Campdepadrós, secretari primer de la Mesa del Parlament i nou coordinador territorial de Junts per Catalunya a la vegueria del Camp de Tarragona. Senyor Campdepadrós, molt bon dia. Bon dia, Ricard. Comença una nova etapa al capdavant de Junts per Catalunya, aquí a les comarques del Camp de Tarragona. Amb quina voluntat, a quin objectiu es proposa liderar el partit en aquests propers temps? Bueno, més que nova etapa, per mi és una continuació del que va començar fa 3 anys amb les eleccions del 21 de desembre del 17, i ara efectivament pues, tocava constituir el partit i per tant amb la mateixa voluntat que m'hi vaig posar llavors quan em va trucar el president, doncs per ara construir el projecte polític i a més com jo crec que s'han de construir, que és des del carrer, des de la base, des de la gent i vinculats al territori. Per tant, de fet, m'ha fet molta il·lusió que m'hagin fet confiança. En primer lloc, les persones que vaig demanar que m'acompanyessin doncs, en aquesta tasca i després, evidentment, doncs, els afiliats que també ens han votat. Però en 3 anys han canviat molt les coses. Vostè, com deia, es va presentar com a número 1 de la llista de Junts per Catalunya a les eleccions el 21 de desembre del 2007, les eleccions convocades en el marc del 155. En 3 anys, no?, han canviat molt les coses. Han canviat molt les coses, han passat moltes coses. Efectivament, aquella llista, jo vaig encapçalar la llista per designació directa al president i es va fer en les circumstàncies excepcionals que es va fer en aquell moment, amb el pacte dins del PDeCAT, i ara, efectivament, es veu el canvi en què aquestes llistes, ara començant precisament per la persona que hagi de ser candidat o candidata a la presidència de la Generalitat, doncs ja va per primàries internes, un exercici de democràcia interna real, i en el cas nostre aquí a Tarragona anirà exactament igual com de fet a la resta de demarcacions. Per tant, des del punt de vista organitzatiu, la cosa ha canviat notablement, evidentment cap a millor, per una banda a nivell de formació política de normalitat, de funcionament, com deia, relat al territori i estrictament democràtic, però efectivament políticament les coses també han canviat molt, perquè aquesta legislatura, al principi de tot, ja vam començar a viure directament les vulneracions democràtiques de no poder investir el president, malgrat haver-se pogut presentar, malgrat tenir la majoria parlamentària, no he pogut investir tampoc el Jordi Sánchez, malgrat tenir unes mesures cautelars de les Nacions Unides, no pugui investir el Jordi Turull perquè a mitja investidura se'l van emportar a la presó. Per tant, efectivament han estat 3 anys de molta anomalia democràtica i continuació de la injustícia i de la repressió. Tenim les eleccions a la vista. Com dèiem, vostè mateix ja diu que ja ens explica que està en marxa, que comença a posar-se en marxa el procés de primàries. Ara parlarem de seguida a nivell nacional. A nivell territorial ja tenim un candidat, una persona, Jordi Cendra, que ha anunciat aquest cap de setmana que es presenta a les primàries per liderar Tarragona. Com ho valora? Bueno, positivament, és que qualsevol persona que faci el pas de presentar-se per ara a la llista, des del punt de vista de la vegueria del Camp de Tarragona, ho valorem positivament, perquè al cap i a la fi hem de configurar una candidatura que hi han d'anar per ocupar els 18 llocs de la llista, més els substituts. Per tant, qualsevol persona, qualsevol afiliat que vulgui fer el pas de presentar-se a les llistes, doncs efectivament és molt d'agrair en aquests moments, perquè són moments difícils i no gaire agraïts per fer política. I vostè s'hi presentarà, tenint en compte això que recordava ara, que va ser el número 1 a la llista de la circumscripció de Tarragona a les eleccions del 2017? Sí, jo també, quan arribi el moment, que serà quan hagi passat les nacionals, que és a partir del 30 de novembre, doncs també em presentaré per formar part de la llista i amb la voluntat, si és així, que ho decideixen els afiliats, doncs de tornar a encapçalar-la. Hi haurà, per tant, un enfrontament, Eusebi Campdepadrós, Jordi Cendra? No hi haurà cap enfrontament. En primer lloc, perquè hi haurà debat entre candidats a les primàries? En primer lloc, perquè hi haurà més candidats i candidates. Sobretot hi ha d'haver candidats i candidates, perquè nosaltres tenim ja estatutàriament que ha de ser necessàriament i obligatòriament llista cremallera. Per tant,
d'entrada els dos. I més que debat, el que hi haurà és un plantejament de projecte per part de cadascun, evidentment coincident amb el del partit, i a partir d'allí pues, l'ordre concret en què hagin d'anar les persones que ens presentem pues, ho decidiran els afiliats democràticament. Però suposo que... Però per tant n'hi han d'haver molts més, que hem de fer una llista completa i potent, i a més amb la gent que tenim al partit, ho podrem fer. Jo només poso com a exemple una cosa, el fet de les primàries a nivell nacional, al final han quedat la Laura Borràs i el Damià Calvet, però és que també sonaven altres noms, com podia ser el Ramon Tremosa, com podia ser el mateix conseller Puigneró o la mateixa El Sartadi. I la reflexió que faig és aquesta. Quin altre partit té tants possibles candidats, i ara no dic a quin nivell territorial, sinó a la presidència de la Generalitat, i que qualsevol dels aquests cinc que he esmentat i altres més que hagués pogut dir i hagués anat, seria un bon candidat i un bon president o presidenta. O sigui, tenim un tècnic luxe de persones en aquest partit. Però entenc, m'imagino que vostè a nivell territorial, en fi, defensarà la seva candidatura, perquè vostè va ser el número 1 a les eleccions excepcionals del 2017 i també l'avala aquesta feina de 3 anys. Recordem que, a més del càrrec orgànic que té ara a Junts per Catalunya, és el secretari primer de la mesa del Parlament. Per tant, sí, suposo que té unes quantes credencials que m'imagino voldrà defensar en aquest procés de primàries. Jo el que plantejaré és la feina que he fet al llarg d'aquests 3 anys, en primer lloc a la mesa del Parlament, defensant en primer lloc doncs, l'autonomia al Parlament i la inviolabilitat del Parlament davant dels intents de censura, que no em s'ha dit a ni un. Pensem que la mesa del Parlament portem, ho vaig comptar perquè havia perdut el compte, 16 requeriments del Tribunal Constitucional i 4 querelles. I únicament per fer una cosa que per nosaltres és el que és la nostra obligació, que és defensar els drets de tots els diputats i diputades a debatre i plantejar les propostes que creguin oportunes. Per tant, però a més enllà de la feina de la mesa al Parlament, jo també comentejaré la feina que he fet a nivell territorial. Aquí som diputats de Tarragona, tota la demarcació de Tarragona, per tant això basta des de el Baix Penedès fins a l'Ebre, i hem fet feina al llarg de tot el territori. Creat recentment al Parlament doncs, la taula del Baix Penedès per abordar la problemàtica específica d'aquesta comarca, que té una problemàtica de sobrepoblació, que no està residenciada, problemàtica a nivell d'educació, que es reflecteix també a nivell de sanitat, un atur molt important, és la comarca amb més atur de Catalunya, amb recents empreses doncs, que també han anunciat el seu tancament, com també recentment doncs, defensava per part del Parlament oposants a un nou trasbassament que pretenien de l'Ebre cap a Santander. Per tant, jo també posaré en valor aquesta feina de diputat lligat al territori. La votació de les primàries al Camp de Tarragona seran al desembre, per tant encara falta. Li agradaria arribar amb només una candidatura, és a dir, amb la fusió de diversos candidats, o prefereix que hi hagi diverses possibilitats a l'hora d'anar a les urnes? Bueno, és que tal com està configurat, aquí cadascú es presenta individualment, els afiliats votaran, quedaran en un ordre determinat. El que estableix el reglament que ha aprovat la Direcció Nacional és que els que quedin 3 primers aniran de 3 primers, amb una possible correcció pel tema de gènere de cremallera, com deia abans, i després la resta de la llista pues, es reordenarà també, començant en primer lloc també, perquè compleixi la paritat de gènere. Fa just una setmana en aquest programa, la que probablement serà la número 1 per Tarragona d'Esquerra Republicana, en Raquel Sanz, l'anomenava en aquest programa i deia tant de bo l'Eusebi Campdepadrós pugui ser el número 1. No sé si el número 1 de Junts per Catalunya l'honora. Home, a mi que, evidentment, que qualsevol persona et valori i t'honora, li agraeixo l'amabilitat perquè, a més, segur que deriva també de feina que, doncs, que m'ha impulsat conjuntament al Parlament en bé del territori. Per exemple, aquí el territori Tarragona és l'únic lloc on diputats de totes les formacions polítiques s'han posat d'acord en qüestions com, per exemple, impulsar la proposta de resolució gràcies a la iniciativa de la Plataforma Ciutadana que es va formar aquí a Tarragona per reclamar el tren de mercaderies del corredor mediterrani per l'interior, que no vagi per la costa, cosa que afecta aquí a Tarragona i cap al Vendrell. També arrel doncs, de la desgràcia de l'explosió d'Icocsca i de l'accident en què ja sabem quan morir treballadors i un ciutat de Tarragona, doncs també encarrilar la tasca parlamentària perquè fos útil per crear la comissió d'estudi de la seguretat de la química a tot Catalunya arrel d'aquest accident. I per tant, doncs aquesta feina de territori, lògicament, doncs des de la lògica diferència i discrepància política en qüestions de tipus nacional, fins i tot també
amb Esquerra no vol dir que això no ens eximeix de la feina de treballar directament pels ciutadans de tota la demarcació de Tarragona. Després tornem a parlar de Junts per Catalunya i d'Esquerra en clau nacional, però precisament en clau nacional, abans de les primàries territorials hi ha les primàries nacionals. Vostè ja ha anomenat els dos grans candidats que té Junts per Catalunya, Laura Borràs i Damià Calvet. Vostè és de la Laura o del Damià? Jo sóc de la Laura i del Damià. No, jo ho vaig dir en la primera reunió que vam tenir de l'executiva a la vegueria, que com a coordinador de la vegueria al Camp de Tarragona no em pronunciaria públicament per quin dels dos candidats, per una qüestió de respecte a la resta de companys de la vegueria, perquè no s'entengués que el que opina el coordinador, que al cap i a la fi diguem, és el que encapçala, però és un mes de l'executiva, doncs allò era l'opinió de la vegueria del Camp de Tarragona. Per tant, com ja he dit abans, qualsevol dels dos que surti, tots dos tenen qualitats, a més els he tingut el privilegi de poder treballar tant amb un com amb l'altre cols aquests 3 anys, tindrem un gran president o una gran presidenta de la Generalitat. És evident que qualsevol formació política, i també Junts per Catalunya, es presenta a les eleccions per guanyar i per governar. Per governar els propers 4 anys, en quina clau? Per governar, per fer què en els propers 4 anys? Doncs per fer el mateix que hem estat fent fins ara, que pot semblar més estrany. En primer lloc, l'acció de govern va sempre orientada al benestar dels ciutadans. Per tant, evidentment, tots som perfectament conscients, i ara amb el coronavirus, la crisi sanitària, la crisi social, la crisi econòmica que ha generat, requereix mesures en aquest sentit. Tots hem pogut constatar les limitacions que comporta l'autonomia. Per una banda, es poden prendre mesures de restricció d'activitat per necessitats estrictament sanitàries, per evitar el contagi, però per altra banda, l'ofec financer i el dèficit fiscal fa que la Generalitat no tingui els recursos, com hauria de ser, per poder compensar aquests sectors, que en bé de tota la comunitat, que en bé de tots els ciutadans, es veuen obligats a tancar perquè continua havent el contagi. Per tant, evidentment, jo sempre dic que la nostra tasca de govern no ha de venir marcada per si tenim o no competències en una determinada cosa, perquè, per exemple, amb els partits de l'oposició, Ciutadans i el PSC, moltes coses que es volen fer, de l'únic primer que es preocupen és si la Generalitat té competències o no. Jo crec que el primer que ens hem de preocupar és si allò ho necessiten els ciutadans de Catalunya i els ciutadans de Tarragona específicament. Per mi les competències que tenim són aquestes i, per tant, cal intentar combatre en allò que diguin que tenim competències, tirar-ho endavant, i allò que diguin que no tenim competències, també intentar-ho tirar endavant per la via que sigui. El primer són les necessitats de la ciutadania. I en clau nacional? En clau nacional, els propers 4 anys, Junts per Catalunya aposta per recuperar allò que no es va poder fer l'octubre del 2017? El nostre objectiu polític, evidentment, i després el que acabo de dir, que és obvi, necessitem un estat propi. Catalunya necessita un estat propi que pugui gestionar els seus recursos i prendre les seves decisions. Però a dia d'avui com s'hi arriba aquest estat propi? Doncs aquest estat propi s'hi arriba d'única manera que s'hi pot arribar, democràticament i pacíficament. I la democràcia requereix vots. La democràcia requereix majories. La democràcia requereix convèncer. Hem arribat al percentatge que tenim ara de vot independentista i de persones del país convençudes que necessitem la independència, a base de donar informació veraç i contrastada a la realitat. Pensem que el 2008 es negava que existís el dèficit fiscal. I ara fins i tot l'oposició el reconeix, l'únic que diu que ja està bé. L'únic que diu que ja li considera que està bé que els ciutadans de Catalunya tinguin menys recursos que els d'altra part de l'Estat. És una opció legítima, però que evidentment no comparteixo. I a més, això de pacífic i democràtic, que pot semblar un mantra, és fonamental. La forma en què tu arribes, en aquest cas, a un possible estat propi, a la independència, que és la nostra voluntat política, és fonamental, és important. La forma en què tu hi arribes també configura com serà aquest estat. Per tant, arribar-hi convencent, arribar-hi amb majories democràtiques i, evidentment, com haurà de ser, i tot en política, negociant, configurarà un estat on tindrà en primer lloc la democràcia i les formes pacífiques de resoldre els conflictes. No hi ha cap fórmula màgica. El primer objectiu de les urnes és el 14 de febrer aconseguir més del 50% dels vots en clau independentista? Més del 50, i si pogués ser més del 60. Evidentment, com més vots independentistes hi hagin, més pressió política podrem fer. Pensem, per exemple, que ara a nivell europeu
i no són iniciatives, són iniciatives molt importants des del nostre punt de vista. Ja s'està parlant de cara al Consell d'Europa de crear un codi de bones pràctiques per resoldre els conflictes territorials d'Europa, perquè el conflicte de Catalunya amb l'Estat espanyol, no amb Espanya, amb l'Estat espanyol, que això també cal precisar-ho molt exactament, no és un conflicte intern d'un estat, és un conflicte intern europeu, perquè afecta l'estabilitat d'Europa. Igualment el cas d'Escòcia o igualment el cas de Flandes. Per tant, requereix acció política. I l'acció política, en aquest cas a nivell europeu, també tenim el privilegi i la sort, degut a la repressió que l'obliga a estar a l'exili, però que també l'hem sabut convertir en fortalesa, de tenir el president Puigdemont al Parlament Europeu, que també és una veu que evidencia la realitat d'aquest conflicte, la injustícia i la repressió de l'Estat, perquè ell és parlamentari europeu perquè va anar a l'exili. En canvi, l'Oriol Junqueras continua a la presó havent de ser també europarlamentari. Per tant, aquesta lluita s'ha de fer en tots fronts. Però sí, no tenim altres mitjans ni ens plantegem dels mitjans que els pacífics i els democràtics. I per tant, això requereix temps, raons i convèncer, però al final acabarem, ens en acabarem sortint. Jo una altra entrevista que em vas fer, ja tu em vas preguntar si acabaríem tenint un referèndum, si acabaríem aconseguint la independència. I tant que sí. Però primer referèndum? Pel mitjà que sigui. A mi aquests debats d'unilateralitat, bilateralitat, això no m'interessa. A mi m'interessa és l'efectivitat. I evidentment per arribar-hi de forma pacífica i democràtica hi ha d'haver una forma democràtica d'acreditar aquesta voluntat. Pot ser un referèndum, poden ser unes eleccions o pot ser qualsevol altra forma que la ciutadania es pugui expressar lliurement. Mentrestant, toca governar el dia a dia, com ho fa Junts per Catalunya i Esquerra Republicana des del govern. Temen, però, que la gestió de la pandèmia tan dura i de totes les conseqüències socials i econòmiques i també sanitàries els passi factura a vostès, en fi, com a governants que són en aquests moments al país? Evidentment, els ciutadans, a través del seu vot, és com poden expressar la crítica que puguin tenir en relació a la gestió del govern. Però jo diria que també la ciutadania és conscient d'aquesta situació. La situació de la pandèmia, quan compares a nivell europeu, estem en la línia ni millor ni pitjor. A més, a vegades ha anat per temporades, o ha anat per mesos, o ha anat per setmanes. Les mesures que s'han pres acaben sent similars a tots els països, països que primer no van confinar gaire, com ara Suècia, ara estan confinant de manera molt dura. Per tant, cadascú està adaptant a la seva realitat. I poso èmfasi en això. Tenim capacitat per decidir mesures sanitàries, no tenim capacitat financera per compensar el que comporten aquestes mesures sanitàries en ordre de tancament d'activitat econòmica. I les desavinences constants que s'estan a més mostrant públicament molt en les darreres setmanes entre Esquerra Republicana i Junts per Catalunya al si del govern, no els poden perjudicar? Jo entenc que no, en el nostre cas. Vostè entén que aquestes desavinences es facin públiques constantment a través dels mitjans? Aquestes desavinences, en primer lloc, és cert que els mitjans de comunicació se'n fan molt ressò d'alguna desavinença que hi ha hagut, però és que tampoc són tantes desavinences. Les resolucions que s'acaben prenent el govern les acaba aprovant tot el govern i les aprova el butlletí oficial. Que hi ha debat, sí, que en algunes coses l'opinió inicial no és coincident, també, però al final la resolució que s'aprova l'aprova el govern en el seu conjunt. Per tant, si ens anem a fixar, certament les anècdotes es remarquen molt, però en canvi l'acord final és el que es reflecteix en el que es publica al Diari Oficial. Tenen assumits a Junts per Catalunya que segurament, probablement, molt probablement, si poden, si sumen els números, tornaran a governar en coalició amb Esquerra? Evidentment, el nostre únic projecte polític passa per assolir la independència. Per tant, no ens plantegem altra cosa que no sigui, en primer lloc, guanyar les eleccions si pot ser majoria absoluta. En cas de no donar-se això, evidentment no ens plantegem altra cosa que un govern amb forces independentistes. No, si tu tens clar l'objectiu polític final, les decisions que has de prendre en el camí per arribar-hi han de ser coherents. Han de ser coherents amb això. Per tant, no ens plantegem cap altre pacte. Així és molt possible que tornem a pactar amb Esquerra. Acabo l'entrevista tornant al partit, el càrrec de coordinador territorial, de nou coordinador territorial de Junts per Catalunya a la vegueria del Camp de Tarragona, perquè, en fi, d'alguna manera és una nova etapa que neix a Junts per Catalunya després de la divisió ja amb el PDeCAT. Al partit li falta fortalesa, múscul, i això és un dels objectius primer que es marquen aquests propers mesos? Evidentment, el fet de constituir-se territorialment al partit
Doncs efectivament és per tenir precisament aquest arrelament a la realitat del carrer, és a dir, partir des de les agrupacions locals, que també s'hauran de constituir ara, les comarcals que estan constituïdes i a nivell de vegueria. Per tant, aquest múscul a més a més s'està fent i el partit constituint una forma inèdita. Estem constituint un partit a una velocitat express, havent de concórrer en unes eleccions ja, i a més exclusivament, degut al coronavirus, exclusivament per mitjans telemàtics. El congrés va ser telemàtic, les votacions són telemàtiques, totes les reunions que tenim són per videoconferència, i per tant això afegeix una dificultat de la no possibilitat del contacte personal amb els nous afiliats, però que en canvi a través dels mitjans tecnològics que sempre hem defensat, recordem que nosaltres ja defensàvem que havia de ser perfectament possible una investidura telemàtica del president Puigdemont, com ara està sent possible que el seu suplicatori al Parlament Europeu, malgrat que no està contemplat al Parlament, ves per on es pugui fer telemàticament, i a més per una comissió presidida per Ciudadanos, és a dir, que resulta que el que val pel Parlament Europeu no val pel Parlament de Catalunya, això també la ciutadania s'hauria d'apuntar a la doble mare de mesurar d'alguna gent quan és a l'hora de restringir drets o a l'hora de donar drets, doncs aquest múscul territorial a més l'estem assolint d'una forma molt ràpida. Estem molt contents del número d'afiliats, perquè avui en dia afiliar-se a un partit polític costa, requereix voluntat, consciència i compromís, i per tant això ens ho estem trobant amb una molt bona resposta per part de la ciutadania. I com a coordinador territorial, com afronta el cas de Tarragona Ciutat? Perquè no queda clar, per exemple, que els membres del grup municipal hagin apostat clarament per Junts per Catalunya. Bueno, els membres del grup municipal en aquest moment, que són tres consellers encapçalats pel Didac Nadal, però són tots tres independents, es van presentar com a grup municipal de Junts per Catalunya i és el nostre grup municipal de referència aquí, per tant, i a més hem continuat treballant exactament igual com des de que van entrar a l'Ajuntament. Fins ara hem tingut sempre relació i col·laboració per les coses relatives aquí a la ciutat i aquesta col·laboració ha continuat exactament igual, sense cap canvi. I valoren positivament la tasca d'aquest grup municipal a l'Ajuntament de Tarragona? Jo valoro molt positivament la tasca del grup municipal, que continua encapçalada pel Didac, que a més crec que està fent una molt bona tasca davant de l'empresa municipal dels mercats. Jo crec que la seva gestió es nota i precisament posa en valor també això, que la independència, la sobirania es construeix també en gestionant des del carrer, gestionant des de la base i solucionant els problemes immediats de la ciutadania. És que no és quelcom diferenciat, forma tot part del mateix projecte. Necessites la independència per tenir els recursos per precisament construir la societat que voldries i que per oportunitats per tothom. No va deslligada una cosa a l'altra. Aquesta contraposició de gestió a independència és absolutament absurda. El Didac Nadal és independentista i gestiona els mercats de Tarragona. Jo sóc independentista i, per exemple, gestiono el Parlament, que la mesa del Parlament és l'òrgan de gestió del Parlament. I fent les dues coses alhora és com s'aconsegueix l'objectiu. Parlant doncs de Tarragona Ciutat, acabem aquesta conversa amb Eusebi Campdepadrós, el nou coordinador territorial de Junts per Catalunya a la vegueria del Camp de Tarragona. Hem analitzat el panorama polític de la formació i, evidentment, també en clau electoral, pensant en les eleccions al Parlament del proper mes de febrer. Eusebi Campdepadrós, moltes gràcies per acceptar la nostra invitació i que vagi molt bé aquesta nova tasca al capdavant del partit de Junts per Catalunya aquí a Tarragona. Moltes gràcies a vosaltres. Molt bon dia. Gràcies i bon dia. Eusebi Campdepadrós, avui dilluns, convidat del Tarragona 100%, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.